Imagina't. Vinga, Quique, anem al tema. És un acròstic. Tu havies sentit, no, algun cop aquest concurs? És concurs de preguntes i tu respons. Sí. A veure, quina pregunta és? A veure. Mira, et diré la primera lletra de la resposta. Val? La paraula que tu has de dir comença per N. N. Comença per N. N o M? N. N. Retenlo allí, retenlo. Vinga, la pregunta diu així, Quique. Diu, és una època de l'any en la que s'envia més MSS, que són missatges de mòbil. Ai, no serà una miqueta de calent, això, calentorro, això? Ai, mira. D'un lloc a l'altre del món. Ai, jo me'n vaig aquí, tu, adéu. No. Quina és l'època? Començarà per N. Època de l'any. Que s'envien molts missatges telefònics. Navidad. Molt bé, Quique. Fantàstic. En Quique té la primera lletra. Un aplaudiment, sisplau. Un aplaudiment per Quique. Bravo! A veure, i ja està. No, ara tens un pernil. Bueno, tens una nominació. No, ha d'acabar l'acròstic i adivinar la paraula, home. Un pernil pintat de pata negra, seria. Sí. Quique. Va, vinga. Les lletres són Nadal, val? Hem començat per la N. Sí. I la N era Nadal. Quina coincidència, Bastant gran. Ara toca amb la A. Amb la lletra A. Quique. Amb la A, vinga. A veure si la sabem. Jo no ho veig dir, No, amb la A. Nosaltres et demanem, començant amb la lletra A, aquella part del cos que està just on s'acaben les cames i comença l'esquena. Malucats. Començant per A. Malucats. És com bon alt, vale? Però sense el bon. Amb més N's i més A's. Anna, seria? Com? Com? A veure. No, just a sobre les cames. És una part del cos, Vas bé, X. Entre dos galtes. Com? Punyetero, som vosaltres. No, em va. Home, a veure, si senten molts jugadors de futbol, es pensa que collons aquest en Quique, la marinera. No, home, però... Aquí els de futbol estan dormint. Això és per guanyar un pernil, Atenció, Quique, és per guanyar un pernil. Vinga, nens, croqueu, a veure si guanyem un pernil. Vinga, va. Quique, però si ho sabies, tio... No ho vols dir tu? N. Amb la. Amb la, si ho has dit. Sí. Nadal. Com? No, Nadal no. A veure, Acaba, ja ho tens a la punta de la boca. Anna, no. No, això no diu. Com? Sí, home, sí que es És diu. una cosa que té mitja una persona... Vaja, que has dit anal, no? El forat del cul, Quique, el forat del cul. Vinga, molt bé, Quique, un altre aplaudiment. Va, que ja només queden 3, Quique, amb la D. A veure, que et truqui una altra persona, tio. Home, tio, tens el pernil ja. No, ja, el pernil ja... Falten 3 pel pernil. Quique, 3 preguntes i tens un pernil, nen. Vinga, va, l'última. Vinga, amb la D. Amb la D, qui li toca? Amb la D. Jo te l'explico, Animal prehistòric que es va extingir fa milions d'anys per una gelada i un meteorit alhora. La marucats. Amb la D. La marucats. Comença per D. Quin animal és que es va extingir fa milions d'anys? Tu series l'animal. Tu series l'animal. Som les persones. Home, jo sóc un animal, Quique. Per la gent no... Som les persones. Però amb la lletra D, a veure, quin animal que ha existit en el planeta... Aquest programa de Ràdio Vistofent. Oh, que raro, Un animal. Un animal prehistòric. Bueno, disculpi, les monedes està molt bé. Sí o no? Disculpi, les moletes és un animal prehistòric. Vinga, ve, Quique, un aplauso. Seria negre i pita un partit de futbol, seria el salvete de futbol. Bueno. Puede ser. Te queden 2 preguntes. Tens 2 preguntes i tens el pernil. Estàs nerviós? Home, estic nerviós. Per què estic nerviós? Perquè te'n falten només 2 per tenir el pernil. Vinga, que tanco. Adéu. Vinga, va. Hola? No, que ha tancat el barri. No, tenim la veu femenina. Vinga, Kela. Bueno, la següent paraula, la que has d'endevinar ara, la seva definició és el mal karma de l'heroi. És a dir, la part negativa de l'heroi. És molt fàcil, Quique. Ho tens a la punta de la boca. Amb quina de l'heroi. Tu has de pensar en la paraula heroi. Què és el contrari de l'heroi? Començant per A. Començant per A.
El contrari a l'heroi, el seu mal rotllo. Bon rotllo, n'hi ha molta rotllo. És com en... digue'm un heroi... En Garci. En Garci no comença a parar. A veure, m'esteu liant, tios. A veure, tu pensa en la paraula heroi. Saps que tens 3 comodins, Quique, o què? Collons. Tens el comodí del públic, que A veure, li Quique. pots demanar el que et rodegi. Jo tinc la pista pel Quique. Quique, Pots demanar el comodí pista, que nosaltres t'ajudem i et donem una pista. Vols el comodí pista, Quique? O pots trucar a algú, si vols. Que truquin. No, tu vols una pista, jo te dono una pista, Quique. Carles Lucas, truca. Escolta'm, tu de quin equip de futbol ets? El Real Madrid, viva. ¿Qué? ¡Pasa! Viva. Tu ets del Madrid, vale. Què em diria? Si fossis del Barça... Soc del Barça, viva. No, tu ets del Madrid, ja ho sé jo. Viva Espanya, vinga, va. ¡Viva Franco! ¡Viva! Vítores y aplausos. Viva. Vinga. Si ets del Madrid series anti-Barça, no? Sí o no? A veure, això... Ho has pillat? Això és com anti-canet de futbol. Molt bé, ho has pillat. Quique, no, retinga-ho. I amb un heroi com seria? Morinot. A veure, si ets del Madrid, ets anti-Barça, si ets l'heroi, ets... La part negativa, la part dolenta de l'heroi és... Mala leche. No, a veure, jo... Barreja, Quique. Mira, m'esteu liant. Comença a parar. Un àngel seria. Antiheroi, has dit Heroi, he dit. Molt bé, Quique. Has dit antiheroi? L'última. Que portes el pernil. Amb la lletra L. Ara vindré a buscar el pernil, I tant, aquí t'esperem, clar. Amb la L, Quique. N. L, la N ja l'hem fet. L de... Has d'acabar De Laura. Has d'acabar adivinant la paraula sencera, de les 5. Sí, ho estàs fent molt bé. No, Ho estàs fent molt bé. No, jo me'l lio. No t'espantis, que ja t'ajudarem. No t'espantis, que ja t'ajudarem. Quique, última definició. Vinga. És l'última pregunta. Amb la lletra L. És el got de llet que et prens abans d'anar a dormir i és el millor got de llet que hi ha. Si ets una dona. Blanc. Si ets un home també potser t'agrada, Jo no Bueno, ho si sé. ets un home també, clar. A mi m'agrada els tios, No m'agrada. No ho sé. No, dic amb la L. Amb la L. El millor got de vi De per llet, abans, de llet. de llet per abans d'anar a dormir. De mala llet. Amb la L, Quique. Got de llet. Mala llet? Mala llet. És amb M, llàstima. És amb L, Quique. Amb vela, a veure. A veure, quin és aquell got de llet que et beus abans d'anar a dormir per dormir bé i a gust? La 5a pregunta és difícil, perquè has de guanyar un pernil, llavors... Jo crec que podia utilitzar el comodí que si falla no passa res. Aquest comodí és bo. Aquest comodí és molt bo, clar. Quique, senti que tens el comodí que si falles no passa res, el vols utilitzar? Sí, vinga, va. Però has de dir una cosa, llavors, i si falles no passa res. Torno a fer la pregunta per si et surt la resposta, És el got de llet que et prens per abans d'anar a dormir i que és ben bo. Quina és la resposta? Hola? Quina és? L'has de dir tu, L'has de dir tu, si falles no passa res, home. Quina és la posta? No sé. Però ha de començar amb L. No sé, tu. No sé, és igual, va, adéu, vinga. No, digues alguna cosa i et toca segur. Toca un pernil, Jope, per un pernil hi hauria molts que farien moltes coses, amb L. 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 De lagarto. L, no sé. Digues lagarto. Has dit lagarto? No, ni punyet. Vinga, va, no sé, tu, vinga. Una paraula que qualsevol que comenci per L, qualsevol paraula, però que només ha de començar per L. Si comença per ella ens dona igual, pots dir una. Estàs lelao. Lao. Lelao. Boníssim. Que pernilla de pringats que sou. Quique, Ets l'amo. has acabat l'any amb un pernil, al final. El pernil. No te regalen pernils a la feina, però si no te l'han regalat... El passes a buscar avui o te'l guardarem aquí? Què fas? Passaràs a buscar-lo? Sí, l'has de passar avui. Es caduca. I dir felicitar el bon Nadal des d'aquí a la ràdio, llavors podràs emportar un pernil. Que la gent sàpiga que anem de sèrio, que no anem de broma. I que has Vine, vingut que va aquí. de sèrio. Ai, que punyetero. Aquí t'esperem, Quique. Fins ara.